a més va acceptar venir per parlar de cohesió social i transició nacional, o sigui, sense embuts. Els dos grans problemes que passa o que viu avui el nostre país i abordar-los doncs, davant d'un públic que estem especialment sensibilitzats perquè és l'objecte de la nostra acció per la cohesió social, el que no vol dir que també doncs, ens preocupi i molt la realitat nacional del nostre país. La inversió social és fonamental per sortir de la crisi i per fer-ho més cohesionats, mantenint les prestacions i els serveis que reforcen les capacitats i les competències de les persones, s'obtenen uns índexs més baixos de pobresa i d'exclusió. Per tant, és necessari prioritzar aquesta inversió social i els programes d'atenció a les persones més vulnerables, d'acord amb les recomanacions de la Comissió Europea, però també del més pur sentit comú i del principi de justícia social. I hem de plantejar-nos d'una vegada per totes com garantim uns ingressos mínims a les famílies més afectades per la crisi econòmica. Què és allò que és irrenunciable en aquell moment? Doncs garantir l'atenció als més vulnerables, a les persones amb més dificultats per cobrir les necessitats bàsiques. Estan molt identificades quines són aquestes necessitats bàsiques. Les persones amb gran dependències, discapacitats, els infants i joves en situació de risc, també les persones no vingudes en situació de dificultat, com també hem de continuar potenciant el tercer sector i l'economia social com a generadors de riquesa i d'ocupació. I recolzant el moviment associatiu i de foment de l'educació en el lleure, com avui estem aquí, acompanyant a les associacions i a les fundacions del sector i difonent que el lleure i la participació dels infants i dels joves és una autèntica lliçó de ciutadania i de compromís social. I voldrem unes polítiques socials basades en una sèrie de principis que m'agradaria comentar breument. El principi de solidaritat, de cohesió social, lògicament, de responsabilitat personal, d'universalitat, per garantir la igualtat d'oportunitats. Però en un moment de tanta dificultat com la que estem patint, com hem anat dient, és imprescindible que els recursos es mobilitzin envers les majors necessitats. Per tant, una universalitat que pot i ha de ser matisada en funció dels recursos i del patrimoni de les persones. El principi de col·laboració público-privada, el principi d'iniciativa social, l'equitat territorial i, com no, l'eficiència, l'eficàcia i la subsidiarietat.